Dijous 26, Valencià. Pàgina 138. Textos teatrals. Exercici 1. Observa el fragment teatral anterior i tria i completa. Val? Hem d'anar al test que tenim ahí dalt. Molt bé, ara contestarem. Els textos teatrals els noms dels personatges s'escriuen en mayúscula. Les paraules que diuen els personatges s'escriuen en lletra normal i les acotacions en cursiva i entre parèntesis. Molt bé, anem a corregir l'exercici 2. Val? Exercici 2, molt bé. Sí el tenim. Anem a fer-lo una mica més gran. Molt bé. Còpia. Quina informació donen les acotacions del fragment La reconciliació? Donen el lloc on passa l'acció, val? Els moviments dels personatges, l'actitud dels personatges i el to de veu dels personatges. És a dir, que el vestuari dels personatges no ens dona aquesta informació, val? I els elements del decorat tampoc. D'acord? Ens dona el lloc on passa l'acció, els moviments del personatge, l'actitud dels personatges i el to de veu dels personatges. Molt bé, anem a corregir ara l'exercici 3. Diu, explica breument les diferències entre aquest fragment i la lectura de la unitat. Nits sense lluna, utilitzant les paraules següents. Molt bé, cal que lliscam la reconciliació, val? I també cal llegir Nits sense lluna que estan en la unitat. Molt bé, anem allà. Narrador. Pues jo diria, en la reconciliació, el fragment La reconciliació, no hi ha narrador, val? Sinó acotacions de l'autor mateix. Diàlegs. En Nits sense lluna, val? En Nits sense lluna, els diàlegs són la menor part del text. En la reconciliació, els diàlegs són quasi tot el text. Acció. En Nits sense lluna, l'acció la conta el narrador. En la reconciliació, l'acció la veiem a través del diàleg dels personatges. Personatges. En la reconciliació, són ells els qui fan avançar l'acció. En Nits sense lluna, això ho fa sobretot el narrador. Molt bé, doncs ja tenim corregides les activitats d'aquest dia. Espero que ho hàgiu fet d'allò més bé.